La història es torna a repetir, com en tantes altres ocasions ha succeït, la mal anomenada transició espanyola, que no va existir mai, però que la van voler disfressar de democràcia i ha tornat a treure, a sortir el caràcter totalitari d'un estat espanyol que més havia de buscar diàleg per trobar una sortida que vol liquidar l'autogovern de Catalunya. Destituir el govern escollit democràticament i tallar tota opció d'arribar a acords polítics. Una altra vegada observem com allò votat pel poble de Catalunya, com van ser les eleccions del 27S, ho liquiden anant en contra fins i tot del que diu la pròpia Constitució. Com deien, és la segona vegada que liquiden l'expressió dels i les catalanes a les urnes. L'anterior ocasió, ho recordo, va ser el referèndum de l'Estatut, que després de ser referendat pels ciutadans, aquest va ser liquidat pel Tribunal Constitucional i que ens suposa tenir una llei que el poble de Catalunya no va votar. Ja aleshores el poble va començar, a partir d'això va començar a caminar per demanar un referèndum que potser sobre la taula d'independència a Catalunya. Des d'aleshores el poble s'ha manifestat massivament durant 7 anys com mai ha succeït a cap país d'Europa, ni del món, ho recordo. No hi ha cap societat que s'hagi manifestat cívicament durant tants anys seguits i amb tanta quantitat de gent. Si creieu que aquest no és un punt a tenir en compte, doncs la veritat és que costa molt que entengueu en quin país viu. Sempre la resposta ha estat el despreci, la xuleria i l'arrogància d'un govern de l'Estat que, com deien, no entès a Catalunya. I encara, a dia d'avui, no l'entén. El poble de Catalunya s'ha guanyat el dret legítim de ser una república independent. I més enllà de la repressió i les amenaces, hem decidit que ara és el moment i que no hi ha possibilitat d'acord amb aquell que no vol reconèixer la sobirania, perquè aquest és un problema de sobiranies. El 155 no servirà per agafar el control de la Generalitat, perquè no ho entén res, continueu sense entendre. És que el projecte ve de baix, ve del poble, va de baix cap a dalt. I, en tot cas, per molta repressió que hi hagi, no tindreu prou presons per callar la nostra voluntat de ser lliures.